Hola nois i noia, com esteu? Els monitors estem tots a casa bé i esperem que vosaltres també ho estigueu. Esteu molt avorrits, se s'està fent llarg això, esperem que no. I bueno, doncs malgrat veient com va tot, suposo que ja no ens tornarem a veure aquest any, però espero tornar-vos a veure l'any que ve amb la mateixa energia i amb les mateixes ganes que aquest any que ens ho estàvem passant molt bé. Esteu practicant una mica de creació de videojocs a casa amb algunes de les aplicacions de les que vam utilitzar, com el Level Maker, l'Epic Game Maker, el Crafting o l'Scratch. Nosaltres, des de New Educa, en la nostra pàgina web o al nostre Instagram podreu trobar diverses activitats que hem preparat perquè així vosaltres les pugueu fer i demostrar als vostres pares i germans i mares i amb qui estigueu a casa que sou molt bons fent allò que tant us agrada, que és crear videojocs. Aquest any me'n recordo que vam deixar les classes que estàvem construint la casa dels nostres somnis en el crafting, que és com un Minecraft, i estàveu fent cases molt xules. Me'n recordo el Teo i l'Ares, que hi van fer aquella piscina enorme plena de peixos per crear un super jacuzzi. Me'n recordo també de com el Nil, el Luke i el Daniel estaven construint dues cases, una a la superfície i l'altra sota terra, i tot just acabava de començar, però us estaven quedant superxules. També me'n recordo com l'Adrià i el Dante estaven construint una casa amb llocs subterranis i llocs secrets molt guais, i com el Jan i el Juan també estaven construint una casa de disseny superxula que molava moltíssim. Espero que no deixeu de practicar, que seguiu practicant molt, sou molt creatius i es nota molt que feu el que us agrada. Per tant, espero que l'any que ve ens veiem, que espero que tot això acabi molt ràpid, hem de tenir molta paciència i que ens veiem, vale? Un petó molt fort i que acabeu de passar molt bon estiu. Adeu!